A final dels 60 el món estava en ebullició. Tot canviava. Tot tret de nosaltres. A Espanya, els diaris només parlaven de desenvolupament, d'estabilització, d'equilibri. L'economia prosperava, deien. Es buscaven nous mercats. I començaven a obrir-se oficines comercials als països de l'est. Però el nostre món continuava dividit en dos blocs irreconciliables. El Francesc Xavier era als Estats Units, on continuava els estudis d'econòmiques. La Marta hi havia insistit molt i al final havia convençut el seu home. Però passava el temps. El Francesc Xavier no en treia profit i el Llorenç començava a perdre la paciència. Hello? Francesc Xavier? Soc la mamà. T'he despertat? No, mamà, no me n'havia anat a llit encara. Estava estudiant. Aquestes hores? Mare meva. Ja li dic jo al teu pare que hi poses molta voluntat i la carrera és molt difícil, però... Fill, ell insisteix que vol que tornis. No, impossible, impossible. Comença el nou quadrimestre i m'haig de matricular d'un parell d'assignatures més i a més m'has dit que tractaries de convèncer. Ai, no hi ha manera, nen. S'han tastat que no i que ell no paga més matrícules. I això què vol dir? Que tornis, fill. Que tornis. Però no hi ha dret. Això és injust. I a més, la universitat americana és molt dura. La meva filla, la Núria, era tot el contrari del seu cosí. Una bona estudiant, una noia molt assenyada que començava a explorar un món nou. ¿Qué pasa, Belina? La policía. No salgan, niña. ¡Entra! ¡Aquí! ¡Hola! ¡Poden tornar! Tiene que ser con ell. Ja se va. Gràcies. Si no arriba a ser per tu. Tu? Em dic Núria, vaig tercer. I per això m'has fet tornar? Què vols dir? Ostres, doncs que jo em pensava una altra cosa. Doncs oblida-ho. Mentre ta mare i jo siguem fora, vindràs al despatx cada dia. Sí, però per què? Vols que et recordi el que va passar l'última vegada? Per culpa teva vaig estar a punt de tenir un conflicte amb els treballadors. Però si van ser ells que Prou! van... Està decidit. En Vall s'ocuparà de tot mentre jo no hi sigui. Doncs per això no calia que em fessis tornar dels Estats Units. He hagut de deixar penjades 3 assignatures. 3 assignatures ni 300. Què et penses, que sóc milionari? Sempre et falten 3 assignatures a tu. Després d'esperar tants anys no et vindran uns dies més. Oh, sí, esclar, fantàstic. Jo aquí fent el pallasso i tu de viatge de negocis a Rússia. Mira, com si me n'anés a la Conchinchina. Sí? Perdoni, senyor Dalmau, si molesto. No, passi. Li estava explicant al meu fill que el deixo vostè com únic responsable de la fàbrica. Vull que treballi al costat del Francesc Xavier a veure si li encomana una mica de seny. Ell diu que en sap molt d'economia. A veure si l'ajuda amb els llibres de comptabilitat. Estic segur que en Francesc Xavier i jo ens entendrem molt bé. Però ara aquesta dona què fa? Encara perdrem l'avió. Calma't, home. Si encara falten més de 3 hores. Sí, però anem en grup. Els de la Cambra de Comerç han insistit molt que anéssim sempre en grup. I sobretot que fóssim molt puntuals. Sí, la Marta s'estava acabant d'arreglar. Si sembla que ho faci expressament. Jo començo a passar, tu. Trobo que fa molt bé el Llorenç d'emportar-se la seva dona. Necessita descansar. No crec que descansi gaire. Ho deuen tenir tot programat. Està tan emocionada. Quin viatge. Sí, ja ho pots dir. A l'altra punta del món. Ens feu enveja. Ai, no et pensis. Però com que fa anys i panys que ajornem el viatge de les bodes de plata... No sé, Marta, també hi van les dones d'altres empresaris. A moltes les coneixes? Just podeu fer companyia? Sí, això sí. Quan ells vagin a visitar fàbriques, nosaltres... Suposo que a Rússia no es pot anar de botigues, oi que no? No patiu. Us portaran a l'òpera, a museus... Ai, a mi m'agradaria veure un bon ballet, això sí. Ai,
Tinc moltes ganes d'anar-hi, però també em fa una mica de por. Ja has acabat? I el teu fill, què? Encara no ha donat senyals de vida? M'ha demanat que et digués adéu. Avui s'havia de quedar a la fàbrica fins tard. Ah, sí? Ai, el noi vol aprendre, Llorenç. 5, 5, 1, 3. És casa d'una cosina meva, però em poden donar l'avís. Molt bé. I dius que no tens experiència? És estrany, amb aquesta cara tan maca i que ningú no t'ho hagi proposat abans. De debò li sembla que serviré? No et puc prometre res, eh? Ja saps que en el món del cinema el que més costa és començar. Vols arremangar-te una mica la faldilla? Què? Que m'ensenyis les cames. Aquí? Dona, només una mica, no ens veu ningú. I per què em vol veure les cames? És que a la pel·lícula hi ha unes escenes amb trajo de bany. I tu imagina't que et contractem i després resulta que tens les cames... És que el negoci del cinema s'ha de tenir tot molt ben lligat. I ja t'he dit que és un projecte molt important. Però, escolta'm, si tu no vols, per mi no... Molt bé. Veus com no hi havia motius per esverar-se? Si estàs molt ben formada. Va, escolta, no pateixis. Quan sàpiga alguna cosa ja et telefonaré. Adéu. Adéu. Perdoni, senyoreta. La seva cara és com si l'hagués vist abans. Ens coneixem? Permeti'm que em presenti. Soc Xavier Dalmau, propietari d'una fàbrica de teixits. La propietat privada és un robatori. Qualsevol mena de propietat? La propietat dels mitjans de producció, les fàbriques, el capital. A cada època històrica hi ha una classe emergent que representa el futur i el progrés. I una classe que s'hi oposa, contra la que cal lluitar. La burgesia. Exactament. Amb l'ajuda d'altres capes, que no classes socials, que també són reaccionàries. La petita burgesia, els funcionaris, l'església, els culacs. Els culacs? Sí. Què és això? Els culacs són els propietaris agrícoles. És un terme rus, de quan la revolució. Ja. Què passa? Que potser no t'interessa que t'explico. Què? Ah, no. Estava pensant. I en què? Doncs que els nois ho teniu millor que nosaltres. Per què ho dius? Segur que els teus pares no et pregunten constantment on vas, amb qui vas. I quan us agrada una noia, Què? doncs que no és el mateix que nosaltres. Vosaltres reaccioneu amb més naturalitat. Li podeu fer saber. En canvi, quan a una noia li agrada un noi... Què? No, res. Això són prejudicis burgesos. La família, les convencions socials... Escolta, i tu com saps totes aquestes coses? Em guardaràs el secret? Oficialment figura que estem fent un curs sobre dret internacional. Però, en realitat, el professor és un membre del partit i ens està ensenyant la teoria marxista. De debò? I jo podria... No sé si vingués amb tu, conèixer-lo, parlar amb ell. No ho sé. Mira. Aquí tinc uns textos de Marx i d'Engels. La traducció no està gaire ben feta. Està feta en èxit. I després passada a ser hostil. Què passa? Potser podríem anar al cine. M'han dit que la pel·lícula està molt bé. De què tracta? D'un noi i una noia que estan començant a enamorar-se. Després del que el Joaquim m'havia explicat sobre la mare, jo no sabia com tractar-la, com parlar-hi. Però tampoc no podia allunyar-me del seu costat. Estava malalta. Em necessitava. Vivíem enmig d'un silenci incòmode, que cap de les dues no s'atrevia a trencar. No, cregui'm. La presidència de l'Associació d'Empresaris del Tèxtil només em porta disgustos. Moltes hores de feina i cap benefici. I és el que diu la meva dona. No acceptis cap càrrec, si no és de president de la Diputació cap amunt. La seva dona sí que en sap. I el pitjor de tot, sempre esclau del rellotge. Li faria res donar-li aquests papers en Llorenç quan torni? Ja en tinc ganes jo que torni. Digui-li a la seva dona que em vingui a veure, que em té molt abandonada. És clar que no la culpo.
Qui té ganes de visitar un malalt? Què diu? Vostè encara ha de donar molta guerra. No, Alzina, no. Però si està la mar de bé. Tots pendents de l'àvia. Té una família unida. Té fills. Té uns nets que fan enveja. Ai, els nets. Els nets. Patim per ells el que no hem patit pels fills. Abans era una altra cosa. Hi havia respecte, educació. S'escoltava els pares. Ara es pensen que ja ho saben tot. Déu sap que els hi ensenyen a la universitat. I els ha vist com van. Déu meu, quins cabells. I les barbes. Si semblen uns perdularis. Aquest jovent ens farà ballar el cap. Hola, àvia. Em pensava que seria la mare. Passa, passa, Núria. Que no ens presentes al teu amic? Hola, pare. Hola. Però és el seu... Sí. Què vol que faci? És el que veuen a la televisió. Al cine. Res de res, banalitats, home. Un pou de deixalles pútrides d'una estètica completament superada, inventors de la sopa d'all. En això s'han convertit les nostres avantguardes. De debò? Doncs jo estava convençut que éreu com carn i ungla. Ja no! L'escuela de Barcelona pertany al passat. Hem estat morts, enterrats. Et j'irai cracher sur leur tombe. Ai, no t'excitis. No. Cal que ho sàpiga tothom, eh? Manel Cabrera no vol saber res. Ni en pintura vol veure l'escuela de Barcelona. No, els nostres referents són... Han de ser... Digue-li tu, que es noti que has estat al festival de Carlo Vivari. El nostre referent han de ser els polonesos. Coi, els polonesos? Baida, Kavalerovich, Polanski, Ford... Ford, però Ford no és americà. Home, és un altre Ford, carinyo. Sí, l'altre Ford, no? Perdona, no sé en què estava pensant. I tu hi participaries? Gemma Santisteban, protagonista absoluta. Mira-te-la bé. Sí. Enquadra-la. Enquadra-la. Home, no, sí. Mira-la. No trobes que té més força interior, que és molt més atractiva que la Serena Vergano? Mira la cara. Mira quins angles. Mira quins angles. No em diguis que no t'agrada. Oh, i tant. Bueno, més que la Gimpera. Ja. Va. Mira, comprovar que encara hi ha gent que té sensibilitat, que no té el gust estregat en aquesta ciutat de mercaders, saps? És una injecció, és tota una injecció de moral. Gràcies. Sí, i pel que fa al tema de producció, quan coneixeré els altres socis? Javier, mira'm els ulls. Què? Mira'm els ulls. Tu vols invertir en la meva pel·lícula? Sí. Perquè creus en la renovació estètica del nostre cinema, oi? Oh, sí, esclar. Doncs això és el més important, que hi creguis. Però, de tota manera, a mi m'agradaria poder llegir el guió. Home, el llegiràs molt ben llegit a casa meva. Sí, vaja. A mi des de sempre que m'han interessat molt les pel·lis artístiques. És una paràbola. Una manera simbòlica d'explicar la lluita de classes. Doncs a mi Repulsió m'ha semblat la descripció del procés d'embogiment d'una dona. Però per què embogeix? Per què embogeix? Doncs per la repressió sexual, esclar. Exacte. Per la impossibilitat d'expressar lliurement la seva sexualitat. I qui l'impedeix? Hàbits socials, la repressió religiosa, l'educació... És el que en diríem els marxistes, la superestructura del sistema. Els marxistes, si t'ho podeu dir missa, però a mi em sembla que de la DNF aquesta és una malalta crònica. Si està guillada, cony. Aquí ho tens. La repressió sexual és una arma d'alienació burgesa. Sobretot per vosaltres, les dones. Doncs jo no vull ser com ella. Jo no em vull sentir alienada. Però... els conceptes adquirits, les pors,
només fan que posar traves a la vostra autèntica llibertat. La virginitat, per exemple. Doncs cal que fem alguna cosa, no? I és hora d'acabar amb tots aquests tabús. Tens raó, tens raó. L'alliberament personal és el primer pas per aconseguir la llibertat de la societat. Per això cal sortir d'aquest país, anar a veure món, anar a París. Calla. Sí. Sí. Igual. Buenas noches. ¿Qué están haciendo aquí a estas horas? Identifíquense. Estábamos hablando. Venga, menos coña, el DNI. Vaja. Que calladet que tenia el senyor. Voi ja no sos una criatura, pibe. Torna aquí. Torna. Buixaguita. Se nota que papaito paga bien. Donguis la cartera. Ja tinc. Quiet. Em canses. No havies vingut per llegir el guió? On ens havíem quedat? Sí, quan ella li diu a ell que no pot dormir? És igual, no t'amoïnis. En realitat, qui sap si es farà aquesta pel·lícula? Però... Et vas comprometre a portar uns diners? I és clar, així no té cap sentit que continuem. Sí, però ja et vaig dir que necessitava uns dies. A més, jo sol no puc fer front a tot el cost de la pel·lícula. L'únic que et va demanar el Manel va ser que aportessis els primers calés. Per llogar una oficina, fer càstings, localitzar exteriors, no sé. Això sí. Vaja, que això sabeu que ho teniu. Però necessito... Necessites més temps, no? Doncs si no t'afanyes, noi, et trobaràs fora d'aquest projecte. I de tot. Gemma, jo et prometo que... Em promets? Gemma... El Manel! El Manel! Què? Com ha anat la lectura del guió? Molt bé. Al Xavier li ha agradat tant el guió que s'ha compromès a pagar la seva part en uns dies. Oi que sí? Sí. Sí, però jo ara me n'he d'anar. Ja us trucaré. Gemma, adéu. Adéu. Cabrera, adéu, que vagi bé. La cartera. Adéu. Ni Bergano ni Gimpera, reina. Ai, ets única, ets única. Hola, Antonio. Hola, senyor Valls. Què, fent el cigarret? Procuro no fumar al despatx, perquè si no, no pararia. Problemes? Sí. Bé, no. Alguns que no saben on tenen el cap i que han nascut amb la mà foratada. Per qui ho diu, això? Pel fill de l'amo? Per ningú, no ho dic per ningú. Aquí fabriquem teixits, però hi ha qui es pensa que fabriquem bitllets de banc. Ja ens agradaria als treballadors així, ens pagaríem millor. A mi no em miris. Jo sóc un assalariat com tu. Home, tant com jo. No creguis. Jo també vaig amb l'aigua al coll. 3 filles són moltes filles. Escoles, uniformes... Ja t'arribarà, tu, ja. Amb la Montse no tenim pressa. A més, ara, amb les lletres del pis i els mobles... Uf. Ja saps que si necessites un avançament, el senyor Dalmau et considera molt. I segur que no diria que no. Això és el que diu la meva dona. Però no, senyor Valls, m'estimo més apretar-me el cinturó i no haver-me de passar la vida agraint favors. Home, no siguis així. Tothom ho fa. Sí, però això només serveix per tapar forats. Quan no tens deutes amb uns, tens deutes amb altres. Sí, tots estem igual. Els que hem d'anar encorbatats també, no et creguis. Apuntis a comissions obreres, home.
També n'hi ha que van amb corbata. Només em faltava aquesta. Un sindicat il·legal. Home, és que els que són legals no són sindicats ni són res. No gasti saliva. A mi no m'has de convèncer. Si tots pensessin com tu... Què? Oh, la revolució social! Ja pots riure ja, que ja vindran els nostres. Espero que triguin, perquè si no... Perquè si no, no trobaran ningú al despatx. T'esperava més d'hora. I què passa? Que s'està cremant la fàbrica? Vine, que m'has d'explicar algunes coses. Quines amistats que gastes, eh? Ja ho veus. Aquests són els pitjors. Sempre estan al costat dels qui manen. De debò que no sé com ho pots suportar. Sempre tancat en aquest despatx tan fosc, amb el dia tan preciós que fa avui. Per això has arribat gairebé a l'hora de dinar. Si ho diu per la meva feina, no pateixi, que jo això ho enllesteixo amb una esgarrapada. Sí, esclar. S'ha mirat les factures aquelles que li vaig donar? I tant. D'això justament volia parlar-te. Què passa? Però com vols copar aquí, això? Factures de restaurants, dinars, sopars que surten per un ull de la cara. I aquesta, d'una floristeria. Des de quan Filatures del Mau ha comprat mai flors per ningú? Li calen nous criteris d'empresa, Valls, que s'està quedant molt antiquat. No, ni antiquat ni res, Xavier. A més, com justifico jo aquestes factures davant del teu pare, si són coses que no tenen res a veure amb la fàbrica? No, però ja hi tindran a veure, ja. S'ha de moure el capital, Valls, per obtenir noves fonts d'ingressos. El cinema, no em canso de repetir-ho. És un negoci molt de futur i hauríem d'invertir. El cinema, quines idees. Invertir nosaltres? Ja fem prou pagant els sous quan toca. Sí? Sí, passi mal. El teu pare. Senyor Dalmau? Sí, digui. Sí, bé, aquí tot molt bé. Cap problema. Bé, ens han tornat unes lletres, però... No, sí, ja he parlat amb el banc. Amb ell? No. En Francesc Xavier i jo ens entenem molt bé. Alguna cosa més, senyor Dalmau? Tot bé per Rússia? Adéu. Saludi la seva senyora. Adéu. Que consti que ho faig per no donar-li un disgust. I no li donarà. Valls, faci'm aquest favor. Vostè pagui, que de la comptabilitat ja me n'encarrego jo. I si cara al meu pare ja li explicaré jo mateix. Confia en mi. Això acabarà malament. I serà per culpa meva. Per tu. I per què no has demanat els diners? Doncs per què no? Ja t'ho he explicat. Arribo a saber que això de casar-nos ens portaria tants mal de caps, jo... Què? Res. És que sempre estem discutint. Estàvem millor abans, Això t'ho sabràs. Jo continuo sent la mateixa. Ah, jo no. Jo no sóc el mateix. A mi em fa l'efecte que no. Potser és que no volies Què? Va, què? Que no volia què? casar-te. Doncs mira, sí. No volia casar-me? Amb mi. No! No volia entrar en aquesta roda de pisos i obligacions i... Em pensava que m'estimaves. I t'estimo! Cony, això no hi té res a veure. Doncs si vols que et digui la veritat, no ho sembla. Vaig ajudar la teva mare a fer el sopar. Va, Montse. Montse! Ja em diràs què diuen els teus pares. No ho sé. Quin merder, això de París, El què? La revolta dels estudiants. Quina revolta. 4 senyorets que no tenen res més a fer. No és veritat. Els estudiants francesos s'han aixecat per protestar contra el sistema. Estan amb els obrers. Amb els obrers. No saps de què parles. Sí que ho sé. A la facultat hem fet un grup d'estudis. Estem llegint llibres marxistes. Llibres marxistes. I per què us serveix? Per tenir la consciència tranquil·la?
que penquem a les fàbriques i ens hem d'enfrontar cada dia amb els patrons som nosaltres. Pensava que tu... Perdona. No em facis cas. M'has agafat en un mal moment. Ja ho veig. Bé, bona nit. Bona nit. Cago en to. París, la ciudad de la luz, considerada como una de las más bellas del mundo, presenta hoy este lamentable aspecto. En la capital gala impera el desorden y las autoridades se muestran incapaces de controlar a los revoltosos. Las manifestaciones y las huelgas se suceden y de nada sirven los comunicados de condena de los partidos políticos frente a la violencia desatada de estos rebeldes sin causa. Ja ho he dit. La culpa de tot sempre la tenen els joves. Suporto. Núria. Deixa. Ha fet bé. Només per sentir notícies dolentes és millor no sentir-ne cap. Com creus que acabarà tot això? No ho sé. No hi ha dubte que els estudiants, en la seva actitud, li estan fent el joc al govern. Govern? Què dius ara? Per no reaccionar a temps contra tot això, a casa nostra es va perdre una guerra. Esclar. Tu ets dels que defensen anar a poc a poc. Després us queixeu del Franco. Saps com en diuen dels que són com vosaltres, pare? Reaccionaris petit burgesos. Per l'amor de Déu, Núria, on les has après, aquestes coses? Deixa-la. El fet de no estar d'acord no ens converteix en enemics. Oi que no, Núria? És igual que aquest catalanisme que practiqueu. Hi ha coses més importants que llegir el Serrador, pare. Sembla que no te'n vulguis adonar. Calla, no saps el que dius. Aquest país, la seva cultura, la seva llengua, ha patit la repressió del franquisme. Hi ha molta gent que vol ser lliure, i no només els teus proletaris. Calma't, Frederic. La Núria ho ha dit sense pensar-ho. No cal que em defensis. Jo no sóc una nena i prenc les meves pròpies decisions. Me'n vaig a París. Què? Però què estàs dient? El que sents. Hauria agradat dir-vos-ho d'una altra manera, però mira, ja està fet. Me'n vaig amb el Lluís i altres companys de la facultat. N'hi ha un que té un amic que viu al barri llatí i ens estarem a casa seva. Però què vol dir que te'n vas? Si només tens 20 anys i encara ets menor d'edat. Tinc el passaport. I només necessitaria... Que el teu pare, reaccionari petit burgès, passés per la comissaria a firmar l'autorització. I quan te'n vols anar? Frederic. Au, va, mengeu-vos la sopa, que es refreda. Li serveixo alguna cosa més? No. Havia quedat aquí amb una persona. Segurament el coneix, el fill del senyor Dalmau, de Filatures Dalmau. Sí, el Francesc Xavier. No, ven molt sovint, però avui no l'he vist. Havíem d'anar junts a visitar un client, però es veu que se n'ha descuidat. Bé, el cas és que no puc esperar-lo més. Vol telefonar-li? No, és igual, ja a l'hora que és. Si el veiés, li diu que després me'n vaig a la fàbrica. Descuidi. Miri, quedis al canvi. Gràcies. Gràcies. Perdó. I no és possible que li caigués? No. Recordo molt bé que me la vaig ficar a la butxaca interior de l'americana. Aquí, amb la factura, mira. Sí, però de tota manera telefoni al mecànic. Ja ho he fet. Diu que no ha trobat res. O sí, i s'estima més no dir-li. No. Estic convençut que duia la cartera quan vaig entrar al cercle. Bé, això crec. Que em vaig posar nerviós esperant. Feia tard. Em sap greu. Em pensava que era demà que havíem quedat. Ja. No, però ara que ho recordo, al cercle vaig pagar amb monedes. Qui duia molts diners? A la cartera, vull dir. No gaires. El que em preocupa és el carnet. Bé, torno a Barcelona. Passaré un altre cop al cercle. Ja sé que no servirà de res, però per si de cas. Vagi, no pateixi, vagi.
Gemma? No, ja et vaig dir que necessitava uns dies. Sí, però crec que ho podré tenir aviat. Sí, t'ho prometo. Escolta'm una cosa. Què et sembla si anem a sopar divendres o dissabte? Conec un lloc que... Ocupada. Ja. Tota la setmana? Val, doncs ja et trucaré. Sí, adéu. El dia que va marxar la Núria vaig patir molt. Tenia por que li passés alguna cosa. Era la primera vegada que se n'anava tan lluny, tant de temps, i amb un noi. No condueixis de pressa, eh? Mare... És que de nit les carreteres són molt perilloses. No seria millor que us n'anéssiu de dia? Sí, amb la plaça plena de gent i l'àvia mira per la finestra. Té raó. Més val així. Bé, hauríem de marxar. Em fa l'efecte que hi anireu una mica estrets, no? Aquí tots quatre? Què? No, quan recollim el Guillem i la Maria Antònia ja posarem millor les bosses. Vinga, anem. Adéu. Vigila molt, eh? Adéu. No hi ha cap Guillem ni Maria Antònia, oi que no? Suposo. Que rius? Penso en la mare. Què li direm? Anem. Es pensen que sóc tonta. Se n'han anat sols. I amb el que està passant a París. Aquesta encara farà Pasqua abans de Rams. No digui això, senyora Victòria. Vol seure aquí, a la seva butaca? Sí. L'ajudo? No, ja puc jo, ja. Ai, deixa, dona, deixa. Ai. No sé quina de les dues està pitjor. Ja ho pot ben dir. Ja ho veu, jo sempre tan eixerida i fa un temps que les cames... Au, seu aquí al meu costat. En quin parell de velles ens hem convertit. Quants anys tens, Carmeta? Ui, molts. Jo sóc de l'any de la picor. Vostè és molt més jove que jo. Ui, sí. Jove. Tu i jo hem passat gairebé tota la vida juntes. Té raó, senyora. Ja són molts anys. I hem tingut ben poques alegries. Penses en la mort? Què diu ara? Des que vaig tenir l'atac, és una idea que m'acompanya. M'agradaria morir-me sense adonar-me'n. No vull que em portin a l'hospital. Aquí, a casa meva. Tancar els ulls, adormir-me i no tornar-me a despertar. Ui, senyora, això que ho digui jo. A mi la mort no m'espanta. El que em fa por és que arribi un dia que no serveixi per res. Que ningú em necessiti. Això, dona, no et passarà mai. Sempre tindràs el Ramon al teu costat. D'ençà que es va morir la Dolors, el Ramon només pensa en la feina. I tu et trobes sola? Ens trobem sols tots dos. Si no fos perquè els homes no saben apanyar-se sols, ja me n'hauria anat a les monges. Com la pobra Consol, que Déu l'hagi perdonada. Tu saps que sempre tindràs un lloc en aquesta casa. Gràcies, senyora. Aquesta noia. Qui, senyora? La Núria. És igual que sa mare. I ella li deixa fer el que vol només per mortificar-me. La nit que se'n va anar la Núria no vaig poder dormir. El cor em deia que arran d'aquell viatge canviarien moltes coses entre nosaltres. Coneixia la meva filla i sabia que aviat se n'aniria del meu costat, que voldria viure la seva vida. I em costava resignar-me. La mort de la Dolors m'havia separat del Ramon i ara em veia lligada per sempre més a la plaça del Blat. Sense la Núria, que ja no em necessitava, sense res que em servís d'excusa, sola, amb la mare.
Diu la senyora Victòria que si avui tampoc no baixen a sopar vostè i el senyor. Digue-li que el meu home ha acabat la consulta molt tard i està molt cansat. Com vostè mani. Es deu haver equivocat. No és possible. Porto personalment el control de les despeses. Però jo no l'he firmat, aquest taló. La lletra potser s'assembla, però no ho he fet. A més, sempre vinc jo a cobrar els talons. Què passa, Valls? Els treballadors estan amoïnats. I d'administració m'han dit que encara no havia portat els diners. D'acord, d'acord. Què té, Valls? Està molt pàl·lid que no es troba bé. Era el director de la sucursal bancària amb la que treballem normalment. I? Diu que tenim un descobert. Com? Al compte hi havia 389.526 pessetes. I avui mateix en necessitàvem 350.000 per pagar endarreriments i hores extres. 350.000. Però es veu que ha aparegut un taló, amb la meva firma. Et juro que jo no l'he firmat. Un taló de 300.000. I l'han fet efectiu. I ara no tenim fons. Un taló. S'ha fet efectiu a la central de Barcelona. I ara no podem pagar els obrers. Com que no podem? Però si tenim un remanent de molts milers de pessetes. Sí, però no en aquest compte. I jo només tinc firma per aquest. I què vol dir això? Doncs que hauré de trucar al senyor Dalmau. Ha d'haver-hi alguna explicació, Valls. La meva dona i jo hem hagut d'avançar 3 dies la tornada i Rússia no està precisament aquí al costat. No m'ho explico, senyor Dalmau. Jo li juro que... Però a veure, si vostè no va firmar aquest taló, qui ho va fer? No ho sé, l'únic que se m'acut és que ja li he dit que em van robar la cartera. I? Doncs que el lladre hi va trobar el paper amb el número de la combinació. Però per l'amor de Déu, Valls, no em digui que portava el número de la combinació anotat al damunt. És que, com que vam canviar la caixa fa poc... I el lladre? Com va entrar al despatx? Com sabia on treballava vostè i de què? Potser va investigar. Tenia el meu carnet d'identitat. I diu que també falta el talonari? O potser també el portava al damunt quan el van robar? No. El talonari era dins la caixa. Però ja no hi és. Suposo que almenys ha dit al banc que no paguin res més. Que anul·lin la resta de talons. Sí, és clar. Senyor Dalmau, fa molts anys que treballo en aquesta casa. Espero que no pensi ni per un moment que jo... No, Valls, no és que dubti de vostè, però la veritat és que ha actuat massa a la lleugera. Portar la combinació al damunt. Senyor Dalmau, jo no sé com demanar-li que em perdoni. Bé, digui als obrers que parlarem al banc i demà mateix tindran els diners. I vostè, serenis, i torni a la feina. Valls, va, vinga, no s'amoïni, que tot s'arreglarà. Ara el que he de fer és prendre's una copa de conyac. Va, que jo el convido. Mira l'Antonio, com es nota que t'has casat fa poc, eh? Això és un tiberi, no el que ens donen les nostres dones. Ah, i què voleu, si us gasteu la setmanada amb mi? No com jo, que tot li dono a ella. I encara estalvia, eh? Hauríeu de fer el mateix. Sí, home, amb el que ens paguen. Encara sort que hem cobrat el que ens devien, que si no... Perquè sabien que si no apoquinaven els llançaríem la gent a sobre. Quin penca és aquest en Valls, eh? Perquè després te'n refis. Però de debò creieu que ell ha agafat els diners? I qui, si no? No, ell diu que li van pispar la cartera, no? No han pispar la cartera, això. Això és un tripijoc, per embutxacar-se els diners. A mi sempre m'ha semblat un bon home. Un bon home. Però que no saps el que diuen pel poble? Què? Què? L'únic que no ho saps ets tu i la seva dona. Com és possible, Valls? Com pot ser que porti una doble vida amb el sou que cobra? No és el que es pensa, senyor Dalmau.
Ella és vídua. Té casa, rendes. No m'ha demanat mai res. Encara que sigui així. Comprengui que jo he de sospitar que vostè... Jo l'estimo, senyor Dalmau. Però també estimo la meva dona i no me'n vull separar. Tenim 3 filles. No em digui res més. Hauria preferit no saber res. Però la meva obligació era fer que l'investiguessin. Però vostè no deu pensar que aquells diners jo... Potser vostè necessitava els diners i els va agafar com un préstec. Pensava tornar-los. No, senyor Dalmau. Vostè em coneix. Sap que seria incapaç de fer una cosa així. Miri, perquè no estic segur que vostè fos el culpable, no denunciaré el robatori. Si ho fes, la policia l'investigaria, el seu embolic sortiria a la llum i la seva dona ho sabria tot. No. No ho vull fer, això. Però comprengui que li he de demanar que deixi la fàbrica. Que deixi la fàbrica. No ho he fet, senyor Dalmau. Però li juro que li tornaré aquests diners. Aquell mes de juny de 1968 van passar moltes coses. Els Estats Units van assassinar Robert Kennedy. La policia va entrar a la Sorbona i es va acabar el maig francès. Les tropes del Pacte de Varsòvia van començar unes maniobres militars a Txecoslovàquia que acabarien en una invasió. I la Núria, poc després de tornar de París, em va anunciar que havia pres una decisió. L'únic que ens importa és que ens estimem i volem viure junts. Si us plau, Núria, reflexiona. I de què viureu si tots dos esteu estudiant? Lluís acaba ara. Pel curs que ve li hem promès una plaça de professor ajudant. A mi m'han sortit unes classes particulars. No hem de pagar pis. Ens en sortirem. Sí, però ha de fer el servei militar. El Lluís ha de fer el servei. Té els meus plans. N'està exempt. Doncs encara que no l'hagi de fer. I si teniu una criatura sense estar casats? Imagina't, l'àvia, quin escàndol. Au, mare, va, no siguis carca. A més, no volem tenir fills. De moment, no. Potser més endavant, no sé. Frederic, aquesta nena s'ha tornat boja. Explica-li al teu pare. No, no cal. Us he sentit. I què en penses? Digue-li alguna cosa. I què vols que li digui? Que faci el que cregui que ha de fer. Però si és menor d'edat. Potser efectes legals, sí. Frederic, ets pitjor que ella. Filla, fes el que vulguis. Encara que la teva mare i a mi no ens agradi, ho acceptem. Els catalanistes petitburgesos acceptem les decisions dels altres. El seu fill en té la culpa. Ha enredat la meva neta. Totes aquestes reflexions ja els hi he fet jo, Lluís, però és major d'edat. Però la Núria no. Sap que podríem acusar el seu fill de corrupció d'una menor? Home, m'imagino que vostès no. Vull dir, al capdavall els nois s'estimen. Doncs si s'estimen, que es casin com Déu mana. Què vol que hi faci jo? El que hauria d'haver fet el primer dia. Exigir-li al seu fill que es comporti com cal. Desde luego, s'ha de tenir valor per fer el que has fet. A mi la meva mare m'hauria matat. Els meus pares no s'ho han pres molt malament. A la meva mare no li agrada, però no diu res. I els pares de Lluís? Li hem muntat un Cristo. Però ell aguanta. Els pensem convidar a sopar a casa nostra dissabte, a ells i als meus pares. Tu creus que vindran? Que facin el que vulguin. Ostres, nena, sí que els tens ben posats. I a tu no cal que et digui res. Si algun dia necessites casa nostra pel que sigui, ja saps on vivim. Ui, no. A més, de moment, encara que volgués, que no ho vull, no tinc ningú per anar-hi. No miris, no miris. Què passa? Aquell noi, el que va amb el meu germà, és l'Albert Mussons. No te'n recordes? Treballa a la botiga del Ramon. Ui. Et repeteixo el que t'he dit. Si mai necessites un pis tranquil... Calla, burra. Me'n vaig a la feina, que faig tard. Molt bé. Hola. Hola. Què, com ha anat per París? Hi vas trobar el que buscaves? Sí. I no tenia raó. Les manifestacions dels estudiants sí que han servit d'alguna cosa. És possible. Jo també m'equivoco. Com a mínim, la vida de moltes persones ha canviat. La meva, per exemple. Sí, ja m'ho han dit.
Et felicito. Si dues persones s'estimen, no cal firmar cap paper. Perdona, me n'haig d'anar. Que tinguis sort. I tu? Va, digueu, què us sembla? És bonic, oi? Sí, és molt bonic. Una mica petit, però per començar, la decoració és molt original. Va, seieu, seieu. Si voleu una mica de cervesa abans de sopar... Sí. En vols una, Isabel? Sí. Trobo que el Lluís triga una mica. El trànsit. I a més, els seus pares viuen lluny, que sí? Sí. Ei, no espereu un sopar gaire selecte, eh? Cap dels dos no som grans cuiners. No patiu. Segur que tot estarà molt bo. Vols dir que aquí a l'hivern no passareu una mica de fred asseguts a terra? No hi ha calefacció central, oi que no? No, però hi posarem una estora. Ens l'ha regalat una amiga nostra, l'ha fet ella. M'has dit que el Lluís, el curs que ve, entra a treballar al departament. Sí, mentrestant anirà fent la tesina. Però això li ocuparà molt de temps. Ja podrà fer-ho tot. Jo li passaré la tesina a màquina. Mira, són aquí. Ei, i els teus pares? No han volgut venir. El pare encara, però a la mare li he deixat amb un atac d'histèria. Hola, Lluís. Hola. Què passa? Els meus pares, que fins que no ens casem no posaran els peus en aquesta casa. Vaja. I tu què els has dit? Que no acceptem pressions a ningú. Ostres, Núria, són els meus pares. I què? Doncs que podria ser una mica més comprensiva. Com si casar-se o no casar-se fos tan important. Núria! Ja sap, Valls, que jo no he cregut mai que vostè... Però és que no sé què puc fer per ajudar-lo. No vull que intercedeixis perquè em readmetin. Comprenc que això no és possible. Llavors? Et conec des de petit. Sé que m'aprecies. Només vull que li diguis al teu pare I per què no li diu vostè mateix? No. No seria capaç de tornar-lo a mirar a la cara. Digue-li que he posat en venda la casa del poble i que quan la vengui li tornaré tots els diners. Valls, no es precipiti. Miri, li diré què farem. Buscaré els diners. Demanaré un préstec, el que calgui, però vostè no faci cap bestiesa. De debò faries això per mi? Ho has d'entendre, Gemma, he de recuperar aquests diners. Només uns dies, he de solucionar un problema. Però prometo que... T'asseguro que aviat... Déu meu... No, Gemma, el que passa és que m'he precipitat. La pel·lícula pot esperar una mica i...
Què hi fa vostè aquí? Què vol que hi faci? Netejant pels nous llogaters. Pels nous llogaters? Han desaparegut, àvia. Se n'han anat. Jo no volia perjudicar el pobre Valls. Necessitava els diners, però pensava retornar-los. Però tot es va precipitar i ara no puc... M'han estafat. I aquest pobre home s'ha quedat sense feina per culpa meva. M'ho hauries d'haver dit a mi. Si necessitaves diners, me'ls podies haver demanat. Tot abans de fer el que has fet. Amb una neta irresponsable ja en tinc prou. Ei, però tot això no hauria passat si el meu pare no em tractés com em tracta. No confia en mi. No vol que em dediqui als meus propis negocis, però tampoc no em dóna cap responsabilitat a la fàbrica. I ara no em vinguis amb el cuento de la llagrimeta. Posar una mica més de seny és el que has de fer, que ja ets prou grandet. Et prometo que no hi tornaré, àvia. T'ho juro, però m'has d'ajudar. L'àvia t'ha ajudat sempre. Però que quedi clar que aquesta és l'última vegada. Ho faig sobretot pel pobre Valls. S'ho està passant molt malament i per culpa meva. Potser hauria de confessar la veritat. Ni pensar-hi. No diràs ni una paraula a ningú. Jo ho arreglaré. Diu que el teu pare i jo tenim la culpa de tot, que no t'hem sabut educar. No li feu cas, mare. Núria, nosaltres hem tractat d'entendre't. Només volem que siguis feliç. I que no t'oblidis de nosaltres. Au, té, els llençols rentats i planxats. Gràcies. I què em portes ara? Doncs unes estovalles, unes quantes camises del Lluís i uns texans. Digue-li a l'Armínia que no els planxi. Pobra Armínia. L'altre dia l'àvia li va clavar una bronca, li va preguntar de qui era aquella roba i ella va contestar que d'una germana. Estic segura que l'àvia sabia que era teva. Doncs si us fa nosa, no us la porto i en paus. Quan tinguem més diners ja ens comprarem una rentadora. El pare i jo us en podríem comprar una. Gràcies, mare. Però ens hem d'acostumar a guanyar-nos la vida tots sols. Ai, nena, que ets tossuda. Els pares del Lluís, què? Continuen sense parlar-li. Diuen que sense bodes com si ens haguéssim mort. Però tant us costa. No esteu enamorats. Doncs si esteu enamorats, per què no us voleu casar? Ja et dic jo que ens estalviaríem un munt de problemes. I el Lluís també. I així l'àvia ens deixaria tranquils. Tu també creus que si ens caséssim s'arreglaria tot? Això hi ajudaria, naturalment. Pensin que és un pas que costa molt de fer. No es precipitin. I prenguin una decisió cristiana. 300.000 pessetes. Els agrairia que les comptessin. Qui els hi ha donat? Un penitent del qual no puc dir el nom, ja que es troba emparat pel secret de confessió. Només m'ha assegurat que són els diners que es van sostreure de la fàbrica. Ha sigut en Valls, oi? No insisteixis, Llorenç. Només et demano que en prova de gratitud a Déu que ha fet aquest miracle, siguis misericordiós i perdonis. I no permetis que la desgràcia caigui sobre una família. No, mossèn Ventós. Justament per la seva família ja ha fet prou no denunciant-lo. Encara que hagi tornat els diners, no readmetrem Valls a la fàbrica. Però per què, si ja t'ha tornat els diners? Perquè tenia la meva confiança i l'ha traït. I encara que vulgui, ja no puc creure en ell. Qui te l'ha feta, te la farà. Perdona, però em sembla molt injust. I a més, no és segur que els diners els hagi agafat el Valls. Qui, si no? O és que potser m'has de dir alguna cosa? Alguna cosa que jo hauria de saber? No, però sempre he pensat que el Valls és una molt bona persona. Aquests són els pitjors. Els que ho semblen, però no ho són. Què farà ara? Tornar a començar, lluny del poble. Aquí ningú no em donarà feina. Si per mi fos no em preocuparia tant, però no sóc jo sol. El matrimoni i els fills ens lliguen de mans i peus. M'hi he passat més de mitja vida aquí. I ja veus de què m'ha servit. Hem llogat un pis modest a Barcelona i amb els diners de la venda de la casa aniré tirant fins que trobi el que sigui. Home, ho trobarà, segur. Jo mai no he pensat que hagués robat els diners. I ara que han aparegut no entenc per què l'amo no el torna a admetre. Així és el món. Quan tothom et considera culpable, és impossible demostrar que no ho ets. Però si vostè no ho va fer, algú altre ho faria. O qui?
Perdoni, senyor Valls, és el meu torn. Ves, i gràcies per tot. Sort. Senyor Valls! Ja se'n va. No volia que marxés sense despedir-me. Gràcies. No sap com ho lamento. Estic tan afectat com si m'hagués passat a mi mateix. I jo que pensava que no ens enteníem. Tothom diu que ets un bala perduda, però jo sé que ets un bon noi. I que tens un gran cor. No, sí. Sí, encara em farà plorar. M'hauria agradat ajudar-lo. Jo vaig buscar els diners, però... No et preocupis. Això dels diners, gràcies a Déu, ja està resolt. Tingui. Què és això? Una carta de recomanació firmada pel meu pare. El teu pare ha firmat això? Bé, no exactament. Però el que diu la carta és veritat. És el que és vostè, una persona de tota confiança. Però i la firma? Bé, la firma. La firma quina importància té, si el que diu la carta és veritat? Bé, senyor Valls, a darrere. Xavier. Com has pogut fer-me això? Digues. Senyor Valls, jo li juro que... Li dirà al meu pare. Tots tenim els nostres secrets. Jo tinc una família i estimo la meva dona i les meves filles. Bé, ara me n'he d'anar. Valls, perdoni'm. A partir d'aquell dia, alguna cosa va canviar el cor del Francesc Xavier, com si de la consciència del mal que havia fet sorgís finalment una mica de seny. I la Núria, després d'una negociació llarga i difícil i pressionada pel Lluís, va accedir a legalitzar, com deia l'àvia, la seva situació. Marta, no et descuidis dels Valldaura. No, ja els tinc. Poden anar a la mateixa taula que els Solís. Bien, posa't dreta, nena. Mira't el pel darrere. Massa vol. Tothom anava de bòlit amb aquell casament. Un casament on tots, i molt especialment l'àvia, tindríem una gran sorpresa. La Núria es doblegava amb el vent, però no es deixava arrossegar. Són el tiet Joaquim i la René. Diuen que no poden venir, però ens regalen el viatge de nuvis. Aquest vestit li fa una cosa estranya al darrere. Haurem d'avisar la modista. Oh, quina alegria! Tornarem a anar a França. Amb avió. Ja està. Ja tinc les invitacions enllestides. Serà una boda sonada. Ja ho veureu. En efecte, el casament no era ben bé com ella hauria desitjat, però la mare es conformava pensant que al capdavall havia fet passar la Núria per l'adreçador. S'ha de cedir una mica en els aspectes secundaris, deia, si així s'evita que els principals es posin en dubte. El més important era que hi havia boda, i la boda havia de servir perquè la família, els amics, les persones del seu braç comprovessin que finalment s'havia restablert l'ordre. Però no tot eren flors i violes. Des que va arribar a l'església, la mare tenia una sensació estranya, un mal pressentiment. Somreia, tractava de mantenir aquell posat seu ple de condescendència, però a mesura que passava l'estona, augmentava la seva inquietud. Quina mena de padrins eren aquells? No coneixia prou la seva neta. Es va sentir ridícula i va girar el cap per mirar-nos, el Frederic i a mi, amb reprovació. Però el pitjor encara havia d'arribar, perquè la Núria havia decidit que l'àvia i els seus amics i la gent del seu braç no s'oblidessin mai d'aquell casament. Benvinguts a la casa de Déu.
Cantem tots plegats. Déu me l'ha feta